Altra, molt bona nit. L'aigua no s'apujarà a Terrassa durant el 2015. Així ho han pactat Ajuntament i Mina en un acord que també inclou ampliar l'abast de la tarifa social de l'aigua per tal que més famílies se'n puguin beneficiar. Us ho expliquem en uns moments, però abans el sumari amb altres titulars. Una cinquantena d'immigrants en situació irregular que viuen a Terrassa demanen ser regularitzats. Ho fan emparant-se en un acord del ple de juny que demanava flexibilitzar les condicions dels permisos de residència i treball. S'ha reobert el trànsit al carrer Provença després d'acabar-se la segona fase de les obres de remodelació entre la Rambla Francesc Macià i l'Avinguda Béjar. Els treballs han permès millorar el carrer per adequar-lo a les necessitats del barri. Terrassa ja té el llibre blanc de la cultura que recull propostes d'entitats locals. Aquest divendres s'ha presentat durant la nit de la cultura davant de representants de les arts escèniques i plàstiques, la literatura o l'audiovisual. Al Terrassa Futbol Club es retroben la victòria fora de casa després de guanyar aquest dissabte per dos gols a tres al camp del Sant Feliueng i se situa a tres punts del play-off. El conjunt de David Pirri, que perdia per 2 a 1 en l'últim minut, va remuntar amb dos gols de Pere Segarra i de Gallego. El delanter ho va aconseguir en el minut 94. El club Natació Terrassa arribarà a la Copa del Rei com a líder indiscutible de la Lliga. Els de Daninar, però, van haver de patir per superar a Domicili al Catalunya. Un parcial final 2 a 4 va acabar sentenciat. L'Ajuntament i Mina d'Aigües de Terrassa han arribat a un acord per no apujar el preu de l'aigua aquest any. S'aplicarà, doncs, la mateixa tarifa que el 2014. El consistori i la companyia també han pactat ampliar l'abast de la tarifa social per beneficiar a més famílies. L'aigua no s'apujarà a Terrassa durant el 2015. Mina, Aigües de Terrassa i l'Ajuntament han acordat que no s'aplicarà cap increment sobre les tarifes del servei d'abastament d'aigua a la ciutat, mantenint les tarifes aprovades per l'any 2014. Segons Mina, l'esforç realitzat de forma continuada per la companyia per intentar disminuir despeses d'explotació i la seva política ambiental permetran mantenir la tarifa actual. A més, l'empresa i el consistori han acordat ampliar l'abast de la tarifa social de l'aigua per tal que més famílies se'n puguin beneficiar. D'una banda, el nivell de renda màxim de la família sol·licitant s'ampliarà un 40% respecte a l'actual. I d'una altra, no serà imprescindible estar a l'atur o ser pensionista, com fins ara, per poder acollir-s'hi. Les noves condicions s'aplicaran a partir de l'1 de juliol de 2015. D'aquesta manera, es podrà absorbir l'impacte econòmic que suposarà l'ampliació de famílies beneficiàries sense haver de fer cap increment de les tarifes del servei. Actualment hi ha un total de 937 famílies acollides. La tarifa social de l'aigua consisteix en una reducció del 90% en la quota de servei per als dos primers trams de consum, fins a 30 metres cúbics per trimestre. Aquesta tarifa, juntament amb el protocol per evitar talls de subministrament a les famílies sense recursos, es va establir el 2013 arran d'un acord pioner entre Ajuntament i Mina, que va situar Terrassa com a municipi de referència en política social de l'aigua. El 2014, Fundació Mina va crear Fons Social de l'Aigua, per complementar la tarifa social, beneficiant més de 416 famílies. Precisament la pobresa energètica centrarà bona part del ple d'aquest dijous. La FAP demanarà que l'Ajuntament i tots els grups s'assumin a la ILP per lluitar contra aquest tipus de pobresa i l'emergència habitacional. Avui s'ha reunit la Junta de Portaveus i en total es presentaran sis propostes de resolució. Pel que fa als possibles acords de Junta de Portaveus, se n'han presentat cinc. Destaca el d'iniciativa per Catalunya, proposant l'adopció de dos acords institucionals en defensa del dret de vaga i de la llibertat d'expressió, i el suport als dos estudiants que seran llotjats per la seva participació a la vaga del passat 29 de març de 2012. Un d'ells és de Terrassa. L'emergència habitacional i la pobresa energètica centraran bona part del debat del ple de febrer que tindrà lloc el proper dijous. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa demanarà el suport dels grups presents al consistori a la iniciativa legislativa popular, presentada per l'Observatori d'ESC, les plataformes defectats per la Hipoteca de Catalunya i l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Ho l'àmbit de participació ciutadana per reclamar mesures urgents per fer front a aquest greu problema social. Iniciativa per Catalunya Verds presentarà també la demanda amb una proposta de resolució al ple. Al seu text s'afegirà una altra moció en termes similars, presentada pel Partit dels Socialistes per donar resposta a la petició de la FAP. En conjunt, a la sessió de dijous, on prendrà possessió la nova regidora socialista Núria Riera, els diferents grups presentaran sis propostes de resolució que han donat a conèixer aquest dilluns en l'habitual reunió en Junta de Portaveus. Convergència i Unió en defensarà tres. D'una banda, proposa fer un estudi dels usuaris del servei de teleassistència per determinar la necessitat que disposin de detectors de foc, fum i gas. La moció demana que se n'instal·lin a tots els habitatges de les persones majors de 80 anys i en altres casos que es consideri necessari. En una altra proposta, la coalició nacionalista reclama un estudi per la creació d'una cooperativa de treballadors per a les persones que viuen de la recollida de ferralla, cartró i paper al carrer. Aquesta iniciativa funcionaria de forma pilot per donar suport a la promoció d'aquest tipus d'empresa. En una tercera moció, Convergència i Unió aposta per la instal·lació de xarxes neutres de fibra òptica i que l'Ajuntament pugui actuar d'operador majorista. Per la seva banda, el Partit Popular porta a ple una proposta de resolució vinculada amb la maternitat i perquè des de Serveis Socials de l'Ajuntament es presti una atenció especial a les dones embarassades en situació d'especial vulnerabilitat. El PP demana que s'articulin més mesures d'atenció i d'informació al col·lectiu. Els equatorians són el col·lectiu estranger més nombrós a Terrassa, però a la vegada el que ha viscut un descens més important els darrers anys. Les últimes dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya evidencien el descens de la població estrangera a la ciutat en els últims quatre anys. Cada vegada hi ha menys població estrangera a Terrassa. És una tendència iniciada fa quatre anys i que sembla que s'està consolidant segons les últimes dades facilitades per l'IDESCAT, l'Institut d'Estadística de Catalunya. A 1 de gener del 2014, a Terrassa hi vivien 27.568 estrangers, 1.807 menys que un any abans. Aquesta xifra suposa un 12% del total de terrassencs, un percentatge inferior a la mitjana catalana però superior a l'espanyola. El descens de persones estrangeres a la ciutat es va iniciar el 2010, l'últim any en què va haver-hi un augment. En quatre anys, el nombre d'immigrants ha baixat en 4.209 persones. Aquesta tendència a la baixa s'explica per la crisi econòmica que ha sacsejat sectors on hi havia un important percentatge d'immigrants, com és el cas de la construcció. Molts d'aquests treballadors han hagut de tornar als seus països vistes les poques oportunitats per trobar feina en altres àmbits. Això s'hi ha d'afegir al procés de nacionalització de molts altres que fa anys que ja viuen a Espanya. Al districte segon s'hi acumula prop d'un terç del total d'immigrants de Terrassa, són els barris de Can Anglada, Torresana, Montserrat i Vilardell. Els equatorians són el col·lectiu estranger més nombrós a Terrassa, però a la vegada el que ha viscut un descens més important els darrers anys. I precisament avui un grup d'immigrants residents a Terrassa, però en situació irregular, han pogut demanar regularitzar la seva situació legal al país. I ho han fet sota l'empart d'un acord municipal que permet a les oficines de l'Ajuntament recollir les sol·licituds, tot i que l'administració central és la que té la darrera paraula. Són una cinquantena d'immigrants en situació irregular que viuen a Terrassa. No tenen legalitzada la seva situació perquè no tenen contracte de treball d'un any amb un salari igual o superior al salari mínim interprofessional o permís de residència, requisits indispensables segons la legislació espanyola. Però avui, 23 de febrer, entraran a l'Oficina de Ciutadania i Drets Civils o als centres cívics de Can Anglada i Campalet per demanar regularitzar la seva situació. I ho faran emparant-se amb un acord de ple del mes de juny que demanava flexibilitzar les condicions per a la concessió i renovació de permisos de residència i treball per a persones estrangeres. Les oficines municipals només recolliran les sol·licituds i l'administració estudiarà cada cas abans de resoldre'ls. Si ells tenen la voluntat per regularitzar la gent, ok, si no, totes les persones, els moviments socials, estan dispuestos per organitzar-se i pressionar fins quan aconseguir els seus És un dret i con el dret podem fer qualsevol movida de, que, per a respondre a aquest objectiu. Com a mesura excepcional, la Generalitat no cobrarà la taxa per aquest tràmit d'uns 20 euros només pels immigrants irregulars que sol·licitin legalitzar la seva situació aquest dilluns. A banda de Terrassa, l'acció també es repeteix a Martorell, Mataró, Cornellà, Santa Coloma de Gramenet, Granollers i Barcelona. En el seu moment, també Olesa i Abrera van aprovar mocions en el mateix sentit, tot i que l'acció d'avui la centralitzen a Martorell. Canviem de tema, parlem ara de trànsit i és que els cotxes ja tornen a circular pel carrer Provença fins a l'Avinguda Béjar. Després de més de 5 mesos d'obres que han millorat aquest carrer de Sant Pere Nord, s'ha pogut reobrir la circulació. Tot plegat ha costat 825.000 euros. La tercera fase del projecte es farà aquest any. Es reobre el trànsit al carrer Provença després d'acabar-se la segona fase de les obres de remodelació entre la Rambla Francesc Macià i l'Avinguda Béjar. Han estat més de cinc mesos de treballs que han permès millorar el carrer per adequar-lo a les necessitats dels veïns de Sant Pere Nord. En els darrers mesos s'han ampliat les voreres entre els 2 i els 5 metres, depenent del tram. També s'ha deixat algunes bandes de carrer per a l'aparcament en semibateria i s'ha permès que els vehicles circulin en els dos sentits de la marxa. Tot i això, la prioritat és dels vianants, amb una rebaixa de la velocitat dels cotxes i prioritzant el servei d'autobusos. Un servei, la línia 6, que aviat recuperarà el seu traçat després d'estar desviat pel carrer Girona durant aquest temps. Les obres han permès renovar el paviment, l'enllumenat i s'han soterrat els cables de les línies d'electricitat i telèfon. Al Sant Fran s'ha posat un paviment de diferent color i s'hi han instal·lat bancs per afavorir el descans i la relació tot plegat ha costat 825.000 euros. El carrer Provença ja va patir una primera intervenció entre el carrer Ample i la Rambla entre el març del 2013 i el febrer del 2014. La tercera fase del projecte es farà aquest any entre els carrers Poetessa Caparà i el carrer Ample. Aquesta remodelació la van decidir els veïns mitjançant un procés de participació ciutadana en l'anterior mandat. Continuem parlant de temes relacionats amb la mobilitat. Iniciativa per Catalunya Vers vol que s'arxivi el projecte del Quart Cinturó i demana una ronda del Vallès. La formació ecosocialista considera que el tram Olesa de Montserrat i Vila de Cavalls és l'únic que té sentit que s'acabi i demana que el Ministeri traspassi competències i recursos per dibuixar la resta de connexions. Iniciativa per Catalunya Verge qualifica l'anunci del Ministeri de Foment sobre la represa immediata de les obres del Quart Cinturó en el tram Olesa de Montserrat i Vila de Cavalls d'Electoralista. I sobre les declaracions del conseller Santi Vila en aquest tema, recorden que ell mateix va dir fa un any i escaig que aquesta autovia ja no tenia sentit i que calia una ronda del Vallès. Reclamem sobirania per fer les vies que necessitem al Vallès Occidental i d'interconnexió entre les nostres locals i per tant això ja no és un quart cinturó que ha de fer el Ministeri, sinó que això hauria de ser una ronda ballès que es fes des de, des de uh, política territorial del Govern de la Generalitat, que el Ministeri arxivi el quart cinturó, ens traspassi les competències i els recursos i puguem fer l'obra tal com cal uh, a la, per la gent de la nostra comarca i per les empreses de, de la nostra comarca. I el que no pot ser és que invertim quantitats exorbitants de diners en connexions viàries que produeixen molta més contaminació, deixant totalment de banda doncs, les connexions, l'orbital ferroviària, que aquesta sí que aportaria competitivitat i aquesta sí que seria molt més neta i molt més eficient i molt més econòmica. La formació considera que aquest tram de 6 km, i mig, Olesa, Vila de Cavalls, és l'únic que té sentit que s'acabi i denuncia que el projecte està abandonat des de fa dos anys amb ponts, murs i plataformes a mig construir. Sobretot que, que s'acabi el tram que connecta Vila de Cavalls amb Olesa de Montserrat, Eh, és un tram que que realment donaria sortida el que és la connexió de, del Vallès Occidental amb amb el baix Llobregat. La previsió del Ministeri de Foment és invertir 76 milions d'euros fins al 2018. Aquest any s'invertiran 12 milions d'euros que serviran per a les connexions a Vila de Cavalls entre l'autovia de la Bauma i la B40. Els pressupostos generals de l'Estat destinen 100.000 euros més per començar a treballar en la tramitació del tram Terrassa-Granollers de la mateixa ronda. El Partit Popular de Terrassa segueix visitant els barris de la ciutat. Si la setmana passada era Can Anglada, aquest cap de setmana ha estat al Torn de Campalet, on els populars han muntat una carpa per recollir queixes i suggeriments dels veïns i traslladar les propostes de la formació als ciutadans. El PP, encapçalat novament per Gabriel Turmo, proposa com a solucions per a una Terrassa una immigració legal i ordenada, els mateixos drets i obligacions per a tothom i el respecte a les lleis i els valors propis. Perdona, no em treguis. Al barri de Xúcar ha estat desmantellat un magatzem clandestí d'objectes sostrets a camioners. L'operatiu de Mossos d'Esquadra i Policia Municipal ha permès la detenció de dues dones, membres d'un clan familiar. El local estava ubicat a la plaça de la Mediterrània. La investigació continua oberta. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal de Terrassa han portat a terme un operatiu policial que s'ha saldat amb el desmantellament d'un magatzem clandestí on s'ocultaven càrregues sostretes a camioners en àrees de descans de les autopistes catalanes i la detenció de dues dones d'un clan familiar de Terrassa. L'operatiu es va fer durant la segona setmana del mes de febrer, quan els efectius de la policia municipal van ser alertats per testimonis que manifestaven haver observat moviments sospitosos de vehicles i persones en un magatzem de la plaça de la Mediterrània, on en horaris tan diurns com nocturns es realitzaven trasllats de diverses mercaderies. Després d'un dispositiu de vigilància del magatzem, la policia va detectar la presència de diverses persones extraient la càrrega d'un camió i introduint-la a l'interior del local davant de la sospita fonamentada que a l'interior del magatzem s'hi podien guardar objectes de procedència il·lícita, els agents hi van efectuar una inspecció, localitzant importants partides de càrregues d'objectes nous, embalats, etiquetats i per valor de desenes de milers d'euros. Entre les diverses partides localitzades, els agents van recuperar un important carregament de cafeteres d'última generació, les quals provenien d'una sala a un camioner que va ser amenaçat per un grup d'encaputxats en sorprendre'ls saquejant el remolc del seu camió en un polígon industrial de Palau Solità i Plegamans. Es dona la circumstància que mare i filla acumulen més de 30 antecedents policials per delictes majoritàriament contra el patrimoni. Les detingudes van passar a disposició judicial per posteriorment quedar en llibertat amb càrrecs. Presó per als cinc membres del clan familiar detinguts el passat dimarts 17 de febrer a Terrassa. Tots ells estan acusats de delictes de prostitució i d'atenció il·legal després d'obligar una jove a prostituir-se a la zona del Vallès. L'entrada a presó va tenir lloc després de prestar declaració davant del jutjat d'instrucció número 1 de Terrassa. Agents dels Mossos d'Esquadra, en col·laboració amb la Guàrdia Urbana de Barcelona, van portar a terme un dispositiu policial a Can Anglada, el número 26 del carrer Mare de Déu de les Neus, i que es va saldar amb la detenció dels cinc membres del clan. La investigació continua oberta davant de nous indicis que relacionen el clan amb més víctimes d'explotació sexual. Dos dels detinguts ja havien complert penes de presó el 2009, també per tràfic d'éssers humans i delictes de prostitució. Terrassa ja té el llibre blanc de la cultura, un recull de propostes que intenten definir com serà la cultura local del futur. El llibre s'ha presentat oficialment aquest divendres al vespre durant la primera nit de la cultura que s'ha celebrat al Teatre Alegria davant de representants del món de les arts escèniques i plàstiques, la literatura o l'audiovisual. Terrassa estrena el llibre blanc de la cultura, un recull d'idees que defineixen algunes línies estratègiques de cap on es dirigeix el futur cultural de la ciutat. El llibre s'ha presentat oficialment aquest divendres al vespre durant la primera nit de la cultura que s'ha celebrat al Teatre Alegria, un espai que s'ha omplert de representants del món de les arts escèniques i plàstiques, la literatura, l'audiovisual, la música o la cultura popular. L'acte s'ha encetat amb un original rap del taler que ha donat pas a la presentació dels cinc eixos amb què s'estructura el llibre alguns representants dels set sectors culturals han exposat els principals dels 35 objectius i un centenar d'accions que recull el document. L'alcalde ha dit que l'acte no ha estat la simple presentació d'un llibre, sinó la reafirmació cultural de la ciutat. Perquè jo crec que aquest eh, no és només un acte, un simple acte de presentació de llibre amant de la cultura, sinó que és un autèntic acte de reafirmació cultural de la nostra ciutat, un acte per dir realment què som, què volem ser, culturalment parlant, els que esteu aquí ho sabeu millor que ningú, Terrassa és una ciutat desperta, una ciutat molt viva a nivell de cultura, una ciutat que compta amb un teixit associatiu molt potent en aquest àmbit, que compta amb infraestructures de primer ordre a nivell de país, de país que fa els doncs, que, que siguem una, una gran capital en l'àmbit de, de la cultura. El llibre blanc de la cultura és el resultat d'un procés de participació que va culminar el 2013 amb el Congrés de Cultura. En aquest certamen hi van participar unes 400 persones que durant tres dies van treballar unes 160 ponències de nous sectors culturals. El resultat, el llibre blanc presentat ara que recull les accions a desenvolupar per la comunitat cultural. L'objectiu del llibre, fet amb un ampli procés de participació, és el de reflexionar i consensuar els reptes i les línies d'actuació del sector cultural a la ciutat per als pròxims anys una iniciativa del mateix Consell Municipal de Cultura de les Arts de Terrassa, creat l'any 2009. La colla del bitxo del Torrent Mitger ha celebrat 30 anys de cultura popular i ho ha fet amb diverses activitats, com ara el descobriment del monòlit del bitxo. La colla la formen actualment una seixantena de persones. La colla del bitxo del Torrent Mitger ha celebrat aquest diumenge el seu 30è aniversari. Es tracta de l'acte inaugural commemoratiu de l'entitat. Al migdia s'ha descobert el monòlit del bitxo, emplaçat a la zona enjardinada del carrer del Terque, on hi havia hagut el col·lector del Torrent Mitger i d'on va sortir el bitxo per primer cop l'any 1985. Des d'aquest punt s'ha iniciat una cerca vila que ha acabat a la plaça de la cultura. Allà mateix ha tingut lloc un ball de lluïment d'una desena de colles i entitats de cultura popular de la ciutat. Des de la colla del bitxo del Torrent Mitge es recorda especialment dos moments claus en aquestes tres dècades d'història. El primer bitxo va sortir l'any 85, era una bèstia que amb el temps es va anar deteriorant, que era molt pesada i vam decidir fer una primera rèplica d'aquell bitxo que vam estrenar aquí a la festa major del barri l'any 1996, 11 anys després. Al cap del temps, aquella bèstia també pesava molt, era petita, tenia pocs punts de foc, i tot i que ens agradava molt, pensàvem que si la colla havia crescut tant, el bitxo també havia de créixer, que si el bitxo estava a punt de fer 30 anys, el bitxo havia de créixer. I aleshores vam iniciar un projecte per fer una nova rèplica. La nova rèplica, estrenada fa un parell d'anys, és molt més gran, té més punts de foc i li espera un llarg futur dins de la colla. Durant els parlaments, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha recordat els inicis de l'entitat un grup de joves que tenien molta il·lusió, tenien molta empenta i tenien molt entusiasme i que el que volien és fer feliç a la gent, que la gent s'ho passés bé, passar-s'ho bé ells també, però sobretot el que volien era apropar la cultura popular i tradicional de la nostra ciutat i del nostre país en els barris, en aquest cas en el barri de, de Poble Nou, perquè aquests joves entenien i penso que segueixen entenent que la cultura és un element molt important de cohesió social i de vertebració dels nostres barris i de la nostra ciutat. La colla del bitxo del Torrent Mitjé la formen actualment una seixantena de persones. El Museu Tèxtil ha donat aquest diumenge les pautes per confeccionar un vestit per a la Fira Modernista. Ha estat el tret de sortida el camí que culminarà amb les activitats de la Fira Modernista de Terrassa del mes de maig. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha acollit aquest diumenge al matí la xerrada al modernisme, un estil que apassiona al voltant del patrimoni tèxtil de la ciutat. D'aquesta manera s'ha donat el tret de sortida al camí que culminarà amb les activitats de la Fira Modernista de Terrassa del mes de maig. La conferència ha servit d'introducció a l'època modernista i per analitzar l'estil que va predominar a la indumentària i als complements. Durant la jornada s'ha donat les pautes estètiques a seguir i els recursos que ofereix el museu per a les persones que vulguin confeccionar un vestit per la Fira Modernista. Pretén ser una xerrada motivadora per a la gent que té interès pel tema o bé que es vol fer un vestit per a la Fira, que es vol confeccionar un vestit. Llavors els donem tota una sèrie de característiques de com era aquest estil i els expliquem també el museu com a recurs, és a dir, quines coses poden obtenir aquí al museu en quant a fons d'inspiració, en quant a recursos que elles poden utilitzar, tant la línia que es portava, com els volums, com les decoracions, com els teixits. Els cursos d'indumentària amb inscripció prèvia apleguen una vintena de participants dividits en dos grups. Les sessions comencen aquesta mateixa setmana i s'allargaran fins a finals del mes d'abril, just abans de la Fira Modernista. Els calçots i la col brutonera han estat les protagonistes al mercat de Sant Pere. Durant tot dissabte han estat moltes les persones que han volgut tastar i conèixer les característiques de la varietat del que es coneix com a col brutonera. Els calçots i la col brutonera han estat els grans protagonistes d'aquest dissabte al Mercat de Sant Pere. Aquesta varietat tradicional de col, que antigament era molt coneguda al Vallès, es va deixar de cultivar i només l'han conservada alguns agricultors en els seus horts particulars. Ara, a través de la Fundació Terrasenca Sant Galderic i la Fundació Miquel Agustí, es pretén recuperar el que es defineix com un autèntic tresor gastronòmic. És una col, és a dir, és la mateixa espècie, el que passa és que s'aprofita una cosa molt diferent que la col, la col s'aprofita les fulles, aquí s'aprofiten els brots laterals, de manera que són coses molt tendres, que tenen molt, un gust molt més intens que la fulla de la col, que és molt aigualida. I a nivell de propietats nutricionals encara no ho sabem perquè no ho hem estudiat, però hi ha una col molt similar a Portugal que han vist que tenen moltes més propietats que la col típica. És un producte singular que creiem que pot servir als agricultors de la comarca per diferenciar-se en el mercat i la idea és intentar agafar les cols antigues i posar-les a, a nivell del mercat actual, és a dir, que siguin productives, que siguin bones. Durant tot dissabte han estat moltes les persones que han volgut tastar i conèixer les característiques sensorials d'aquesta varietat, i just al mateix carrer ha tingut lloc la segona fira del calçot a Terrassa, un producte molt popular en plena temporada. Per fer una miqueta de festa, no? això ja ho vam provar l'any passat, va anar bé, i el que es tracta doncs, és de... De que això del calçot es pugui tirar, pugui tirar endavant, no? promocionar-ho i a veure si... Encara que estigui en la venda, és molt bo el calçot. Eh? Aquest any ha augmentat de preu i la cosa marxa. La jornada ha acabat com no podia ser d'una altra manera, amb una calçotada a peu de carrer. La fira de casaments Mary Me Terrassa ha exposat les tendències en casaments. Des de l'organització de casaments, la localització d'espais singulars, fotografia i vídeo, floristeria, vestits de núvia, assessoria d'imatge o una agència de viatges. Són alguns dels serveis que s'han ofert. La Masia Freixa ha acollit aquest dissabte a la tarda una fira de casaments. La iniciativa ha comptat amb un grup de diversos professionals que han exposat els seus productes amb les darreres novetats i tendències del sector des de l'organització de casaments, la localització d'espais singulars, fotografia i vídeo, floristeria, cocteleria, mobiliari, vestits de núvia, assessoria d'imatge o una agència de viatges. Són alguns dels serveis que s'han ofert. Que els nouvis de Terrassa i de la zona poguessin veure eh, el que els professionals els hi podem oferir, professionals molt propers, a dir, perquè a vegades veuen coses als posts o als, als blogs i realment que ho tenen molt més a prop del que creuen, que hi ha un producte molt maco, que hi ha molts professionals i que realment hi ha una alternativa a segons quin tipus d'esdeveniment o a segons quin tipus d'estil també. Era una mica la idea. La crisi sembla que no ha afectat a un sector que no deixa de créixer. De fet, l'any 2014 han augmentat sensiblement el número de casaments. Ha canviat la manera de fer. Eh, hi ha casaments més petits, eh, es busca més el, el fet que m'ho faig jo i així Potser em surt una mica millor, eh, donen més voltes i si tu vols les parelles, però quan es volen cases, casen igual, potser retallen en algunes partides. La jornada ha anat acompanyada de la música d'Aisse Amartyartu al saxo i Arnau Gil a la guitarra. El Centre Comercial Segle XXI ha viscut aquest cap de setmana la segona edició de la Fira Firem. Durant els dos dies que ha durat, els visitants han pogut trobar paradetes d'artesania, productes naturals i activitats gratuïtes per a les famílies. Així dissabte s'han fet tres tallers programats. Pel matí, origami per als petits i a la tarda, bijuteria per als grans. La fira del Centre Comercial del segle XXI ha estat organitzada per Firem i el Club Tres Generacions. La segona edició s'ha dut a terme després de la bona acollida dels usuaris d'aquest centre comercial. Durant dos dies, aquest diumenge i avui dilluns, l'Hotel Don Càndido ha acollit una convenció internacional amb artistes del Balum Art. Organitzada per l'empresa terrassenca Victoria Baluns, la trobada estava adreçada a professionals del sector i han participat delegats de França, Itàlia i Brasil, a més de tot l'estat espanyol. Com podeu veure a les imatges, hi ha veritables artistes d'aquesta tècnica, que no només és utilitzada per pallassos o animadors, els professionals d'aquest sector es mouen entre la decoració i la construcció d'atmosferes espacials, creant arquitectures efímeres. El casal de la gent gran del barri de les Arenes, al carrer de Farell, ha acollit aquest diumenge al migdia la festa del seu 20è aniversari. Un dinar de germano ha servit com a acte central d'aniversari organitzat per l'Associació de Gent Gran amb empenta de les Arenes. La regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler, ha assistit a la celebració de la festa i amb el seu discurs ha encoratjat i animat la gent gran en totes les activitats que s'hi fan al casal. Tot seguit, després de la publicitat, repassem tota l'actualitat esportiva del cap de setmana amb la victòria del Terrassa contra el Sant Feliuem. Ho farà Joan Gutiérrez en uns instants. Fins ara. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. El Terrassa tenia dissabte un desplaçament complicat al camp del Sant Feliueng amb l'obligació de guanyar si no volia despenjar-se dels jocs de playoff. I la victòria fora de casa va arribar per fi després de l'última a Palamós. Això sí, patint amb 2 a 1 en el marcador, Pere Sagarra va empatar en l'últim minut i Gallego va donar els 3 punts en temps afegit. Els de David Pirri estan ara a 3 punts del quart classificat, el Rubí. El Terrassa Futbol Club torna a creure en el playoff. La jornada ha estat positiva per al conjunt de David Pirri, després de superar per 2 a 3 el Sant Feliu Weng i veure com el quart, el Rubí, no ha passat de l'empat a 1 contra el Palamós. Els agarencs amenacen la quarta posició, ara a 3 punts. 3 punts que poden aixugar-se si guanyen el partit pendent amb el Cerdanyola. Dissabte, al municipal Les Grasses, no s'ha vist la millor versió del Terrassa, però sí un equip lluitador i amb mentalitat guanyadora, tot i les baixes que hi havia. A més, han disposat de les millors ocasions a la primera meitat, amb una triple ocasió amb rematada al pal de Gallego, un xut posterior de Batanero que refusa el porter i un rebuig que Montero no ha sabut aprofitar. La segona part ha començat amb una ocasió per a José Le, però ha estat al Terrassa el primer a marcar. Batanero ha aprofitat un mal refús de la defensa del Sant per fer el 0-1 als 8 minuts. Però Cano, que feia poc que havia entrat al terreny de joc, ha guanyat la partida els dos defenses a per fer l'empat poc després. Batanero, de falta, i Gallego, amb una rematada al lateral de la xarxa, han pogut fer l'1-2, però han estat els locals els que s'han posat per davant. Després de dues intervencions providencials de Sagarra, que ha evitat el gol, Josele, en una acció acrobàtica, ha fet el 2-1 a, a 4 minuts per al final. El Terrassa no ha llançat la tovallola i en el darrer minut Sagarra, a la sortida d'un córner, ha tornat a establir la igualada. Y cuán pasaban cuatro minutos del tiempo reglamentario, ha arribado el gol de Gallego, que ha la euforia de la afición vermella. Supongo que para los aficionados habrá divertido mucho, que lo habrá pasado bien las dos aficiones, y, y esto es lo bonito del fútbol, pero no es lo bonito para un entrenador. Y yo, a pesar de, de, del resultado, no, no estoy nada contento. Estoy contento con la actitud, con las ganas, con el sufrimiento de mis jugadores, con, con, con creer en ellos, en... Eh, pero no, no podemos dar esa facilitat sobre todo a balón parado, al equipo rival, y, y no estoy contento por eso. Diumenge el Terrassa rep el Manlleu, equip que es troba en zona de descens. Una bona opció per optar al play-off. I a la segona catalana de futbol empata per part dels tres equips agarencs. La Pena-San Pedro ho va fer a casa davant d'un dels últims, el Tibidabo Torre Romeu, tot i que veu com la distància amb el líder el torna a es manté. El Salorenzo li va donar un cop de mà aconseguint esgarrapar un punt. Mateix botí pel Sant Cristòbal, tot i que els parroquials van haver de remuntar en els últims 10 minuts contra el Bellavista Milan. Tres empats és el balanç dels equips agrencs de futbol de la segona catalana a la 21a jornada. La penya Sant Pedro, segona i ocupant la plaça de promoció d'ascens, no ha sabut aprofitar la punxada del líder, el Tona, que no ha passat de l'empat a un a casa davant del Sant Lorenzo. Aquest mateix resultat s'ha donat aquest diumenge al matí al camp del Bonaire, davant del Tibidabo Torra Romeu, un equip que lluita per no baixar de categoria. El vent ha estat protagonista i ha fet que no es pogués veure un partit molt vistós perjudicant i molt el joc de toc del conjunt dirigit per José Luis Duque. La penya s'ha vist amb el marcador en contra als 5 minuts. Serra, en un intent per evitar un fora de banda, ha habilitat un contraatac visitant que ha acabat amb el gol de Duran. Els agarencs han buscat amb insistència la porteria Sabadellenca i Carlos Esteban ha fet l'empat al quart d'hora. Ha estat a la sortida d'un córner. El davantit terrassenc ha aprofitat un embolic dins l'àrea per rescatar un punt per al seu equip. Tona i Penya-San Pedro continuen separats per 5 punts. De fet, ha estat una jornada en la que cap dels 6 primers classificats ha aconseguit guanyar. El Sant Cristóbal, que ocupa aquesta sisena posició, continua sense trobar el camí de la victòria i ja van cinc jornades seguides. Aquest cop els de Quique Castro no han passat de l'empat a dos a casa davant del Bellavista Milán. Els visitants han sorprès a la primera meitat amb un joc ràpid i vertical i Jonathan González ha avançat al seu equip amb dues dianes. Els agarencs han reaccionat en els últims 10 minuts del partit i quan jugaven contra 10 per expulsió de Muñoz. Toni Corral, que ha fallat un penal, ha retallat distàncies i Néstor, en l'últim minut, ha establert l'empat definitiu. Divendres arrenca la Copa del Rei de Waterpolo i el club de Natassi Terrassa arribarà com a líder indiscutible després de l'última jornada de Lliga. Els de Dainar, això sí, van haver de patir fins al final per derrotar a Domicili al Catalunya. El Club Natació Terrassa ha hagut de suar per superar aquest dissabte a domicili el desè classificat al Club Natació Catalunya per 8 gols a 11. Un parcial 2 a 4 en l'últim quart ha acabat donant la victòria als de Dani Nart, que es mantenen líders a la divisió d'honor amb 4 punts de diferència sobre el segon, l'Atlètic Barceloneta. El conjunt de Tato García s'ha posat 2 a 0 en els primers minuts, però els gols de Fran Sánchez han permès capgirar el marcador al final del primer quart, arribant-se amb 3 a 4 per al natació. Al segon període només s'ha vist un gol, obra d'Agustí Periques al contraatac, que ha permès als agarencs arribar al descans amb dos gols d'avantatge. Sergi Mor ha col·locat el 3 a 6 només iniciar-se el tercer quart. Semblava que el conjunt de Dani Nart encarrilava la victòria, però el Catalunya ha reaccionat molt bé i els gols de Sergi Trilles i Egedi Gabor han equilibrat el partit, establint l'empat a 7. El triomf s'ha decidit en els últims 8 minuts. Aquest cop el natació ha sabut circular millor la pilota i fer-la arribar als seus boies. Ivan Gallego, que ha acabat com a màxim realitzador del partit amb 4 dianes, i Ricard Alarcón han acabat sentenciant. La Lliga s'atura durant dues setmanes perquè és l'hora de la Copa del Rei. A partir d'aquest divendres, a la piscina, nova escollera del Club Natació Barcelona. I una altra copa, la del rei i de la reina Duque Hierba, arribarà d'aquí a poc més de dues setmanes a Can Sales. L'Atlètic ja comença a promocionar aquesta competició. Dissabte a la plaça Vella es va organitzar una activitat pels més petits. L'Atlètic de Terrassa ha volgut apropar l'esport de l'estig a la ciutat amb l'Atlètic Hockey Show. El lloc escollit no podia ser altre que la plaça Vella de Terrassa. Tot i la pluja, els més petits de la casa han pogut gaudir d'aquesta activitat oberta a tothom. I també tenia a prop els seus ídols, ja que el primer equip de l'Atlètic de Terrassa ha estat present per poder compartir tècnica i secrets d'aquest esport amb els més joves. Aquest Atlètic Hockey Show ha estat emmarcat dins de tot un seguit d'activitats per promocionar la Copa del Rei de la Reina, que es celebrarà el proper mes de març a les instal·lacions de Can Sales. Eh, uh, ho estem fent pels nens petits per, perquè aquests nens que passen per aquí estan passejant i, que són molts els que ho han provat i llavors doncs, doncs, si podem incorporar-los a les nostres escoles doncs, escolta, o sigui, crear afició perquè vinguin al club els clubs de eh, estem apartats del centre jo crec que això és difícil i fa que a la gent li costi molt pujar allà dalt i llavors això és com un fre, no? I en canvi, doncs, això doncs, de la muntanya del Mahoma, no? Doncs llavors, si el portem el hockey a la ciutat, doncs home, creiem que és una manera d'aconseguir de, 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 de això, de que els nanos, doncs, a través d'aquestes promocions, ens vinguin a les escoles. La base de l'Atlètic també ha estat present, ja que els primers equips cadets i juvenils del conjunt groc han format part d'aquesta festa de l'hoquei, que també ha servit per ensenyar i apropar l'esport a persones que mai l'han practicat. La nostra idea és bueno, apropar el club a la ciutat, ja que estem a les afores, després promocionar la Copa del Rei de la Reina, que per nosaltres és un event molt important que, que d'aquí dues setmanes doncs, el, tindrem, el tindrem al club i a més a més doncs, bueno, doncs, seguir donant a conèixer el hockey a la ciutat de Terrassa. Ha començat ja el compte enrere per la Copa del Rei de la Reina. El proper divendres es farà a l'Hotel Don Candido la presentació pública del Tornès del Cau. Doncs ja començat el compte enrere. Laura, per aquesta Copa del Rei de Renal Guierra, però tal com hem explicat, primer ve la Copa del Rei de Waterpolo i la setmana que ve hi ha la Copa de la Reina d'Hockey Patins. És a dir, que tindrem tres competicions del cau seguides. Anem a veure si tenen sols els equips terrasencs en aquestes competicions. Molt bé, ja ens explicaràs, Vinga, Joan. Vinga, ens veiem demà. Fins demà, Adéu. vagi bé. Symphonics ha estat el protagonista del segon concert solidari en benefici d'Oncolliga, l'entitat dona suport a persones en diverses fases del càncer i ofereix ajudes oncològica i psicosocial. El seu president, Joaquim Gil, ha destacat la importància de col·laborar amb iniciatives d'aquestes característiques. L'Auditori de Terrassa s'ha omplert de goma a goma aquest dissabte al vespre per presenciar el segon concert solidari en benefici d'Oncolliga, la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica. El grup vocal Terrassenc Sinfònics ha ofert un repertori de gairebé una hora i mitja repassant clàssics musicals amb l'objectiu de recaptar fons per l'entitat. Oncolliga dona suport a persones en diverses fases del càncer i ofereix ajuda psicooncològica i psicosocial. El seu president, Joaquim Gil, ha destacat la importància de col·laborar amb iniciatives d'aquestes característiques. Ajudar partint de millor qualitat de vida, no solament els malalts, sinó els familiars, durant el procés de la malaltia del càncer. Al llarg de la malaltia, la persona que està afectada de càncer no solament pateix el patiment físic d'ell personal, sinó que té el patiment familiar, el social, el, la, la Budal i del seu entorn que, es, que va. A vegades no solament tenim que atendre eh, el malalt, sinó els familiars, pare, fills, perquè no saben ben bé com actuar davant d'una malaltia d'aquestes en funció del tipus de la malaltia. Aquest concert s'emmarca dins el programa d'activitats d'on Colliga, que al llarg de l'any n'organitza diverses. Col·labora, per exemple, amb la mitja marató de Terrassa o el pícnic jazz, entre d'altres. Doncs aquí posem el punt final informatiu vespre d'aquest dilluns. Recordeu que teniu més notícies al TerrassaDigital.cat i també al Facebook, Twitter i, Canal... i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé.